Aquí amb el hash. Això serà la miniatura, tio. Bueno, penya, aquí estem a la bombonera al Camp de la Munta, aquí. Advertència, aquest és un vídeo amb futbol. I bueno, estem aquí amb el col·lega, el Nelo, què tal? Com estàs, Marc? Corona. És veritat, tio. Bueno, ja l'hem liat de primeres, però bueno. Amb el peu, també. Amb el peu. El Nelo que compleix dos requisits per ser una persona col·lega meva, que és una fa trap en català i dos, té una col·lecció de samarretes de futbol, o sigui que llum verda. Explica també una mica a l'audiència que puguin no conèixer què és el que fas, tio. Bueno, soc Nelo C, faig música urbana en català, se'm coneix sobretot per el caràcter de les meves lletres, són unes lletres reivindicatives, amb uns missatges molt clars, integradors, antiracistes, antimasclistes. Tens, música amb consciència de classe i tot, Sí, al final, com bé sabem nosaltres, tan sols el poble salva el poble, i per tant, si no ens ajudem entre nosaltres, no ens ajudarà ningú. Compartim les nostres ciutats amb un gran nombre de gent que no ha nascut aquí, o que ha nascut aquí però potser no se sent d'aquí degut a la cultura que tenim. Molts cops no és només les onades migratòries, hi ha molta gent aquí que per X o per Y no se sent incloses en la societat, llavors doncs s'ha de tenir una empatia molt gran, intentar entendre el perquè d'aquestes coses i això, buscar noves maneres d'encarar el futur per aconseguir un futur més igualitari en els que tots tinguem un major número d'oportunitats i que el número d'oportunitats sigui més igual per tothom. Anem a fer una miqueta d'espam, Aquí tindrem el vídeo amb un dels temes i bueno, que també tens el nou disc. Sí, correcte. Si poden anar a xequejar a l'Spotify. Sí, podeu anar a Spotify, el nou disc, Ànima Rebel, que al final defineix una mica, jo crec, l'ànima i l'esperit de tots el jovent i de tothom qui lluita per al canvi, que vol un canvi real i no de paraula. A part de missatges reivindicatius hem vingut per una altra cosa, que és samarretes de futbol. A veure, la vida no tot sempre és estar seriós, saps? També s'ha de tenir una mica d'oci. El que fem aquí és una miqueta, bueno, és un flex relativament humil, però és un flex. Sí, perquè portem samarretes de futbol. Li he dit al Nelo que vingués amb 5 de les seves samarretes de futbol, de la seva col·lecció, les més xules que cregués, o les més úniques, les que tinguin una història més guapa. Jo he vingut amb la meva 5, o sigui que farem una mica un top 5. Top 5 mejores momentos de anime, una merda com aquesta però amb samarretes de futbol. Este es el top 5 de camisetas de fútbol con el Nelo C. Adelante el vídeo. Adelante video. Bueno, comença tu, tio. Treu una. A veure, per començar. La samarreta de Barcelona-Guayaquil, l'equip, l'ídolo d'Equador. És el Barcelona del Bazar. Exacte. L'escut del Barcelona amb les 15 estrelles dels 15 campionats de Lliga. És de quan va néixer el meu nebot. Jo tinc un nebot que és de Guayaquil, Guayaco, de Cora, i res, me'l vaig comprar una mica per honor a ell, per honor a tots els meus amics equatorians que són aquí, que la majoria són del Barcelona perquè m'han dit que l'Emelec és el Madrid, llavors visca el Barça, visca los amarillos. Sí. Ara t'ho treure una a mi. Mostri'm. La de l'Arsenal diria que és 99-2001, amb el patrocini de Sega, l'escut vell, el patrocinador que està amb terciopelo, que és molt guai al tacte però després se li enganxa tota la merda. I aquesta tècnicament és la meva primera samarreta de futbol. La primera que vaig dir per iniciar la col·lecció, vaig anar a eBay i la vaig comprar un paio de Polònia, talla L. Quan va arribar aquí em vaig donar compte que era la TL de nen. Vaig anar una tarda a l'escola amb la samarreta que m'anava superapretada, o sigui, se'm veien les lortes, saps què vull dir? I em sembla que per Reis de fa com 2 anys els meus pares van dir, mira, pequeño detalle familiar, van contractar un paio de Wallapop i van agafar i regalar-me un parell de samarretes, entre les quals aquesta d'aquí, amb la talla L d'adult. Que bonica. O sigui, és com que es tancava el cercle, sí. Txan. Top 4. Número 4. Aquesta samarreta és una mica polèmica, hi haurà gent que diran que això no és un equip de futbol. Això és la selecció del meu país, vale? La selecció catalana de futbol, Justo Barcelona, el dissenyador. Crec que hi ha poques samarretes de la història del futbol que estiguin dissenyades per un dissenyador de moda, així que per mi aquesta samarreta és molt especial, m'agrada molt el disseny. Ara la selecció catalana ha fet uns xandals tope de guapos, a veure si obren una pàgina web i ens els deixen comprar, perquè els aficionats catalans tenim dret a portar els nostres colors pel carrer. Ara que tenen Adidas, tio, han de treure xandals guapos. És que la samarreta està guapíssima i el xandall ha de ser una passada. Que la volem comprar, no la volem robar. Doneu-nos permís, o sigui, doneu-nos l'opció de poder-la comprar. Missatge per la federació sense fer enviar. Sisplau, dos xandalls. soteres, que som del Sabadell. Demanem poquetes coses. Regla meva, espera't. Ai, estrella roja de Belgrat.
Capa, de quan el Capa feia les samarretes aquestes amb el que mola, que són el logo repetit aquí a les mànigues, tio. La tela aquesta transpirable, que és pràcticament transparent, i se la vaig pillar un paio del teu Hood, de Sabadell, a Wallapop, per 10 euros, tio. Hauria de tenir com un sponsor aquí de cervesa, però el tio diu que la va comprar directament a Sèrbia i es veu que no el portava, o sigui que és com encara més única, tio. A la banda musulmana de Sèrbia. Sí, suposo, sí. Sí, a la banda musulmana de Sèrbia. Hi hauria alguna banda musulmana de Sèrbia? Es va encarregar o algo. Por el 3. Por el 3. Número 3. Era així, no? Le doy un 3. El 3. El 3. Vale, família. Per mi aquesta és molt important. És una samarreta de Fran Mèrida, jugador de futbol professional. Per al meu amic Nelo C, una abraçada, visca al barri, tio. Em van presentar el Ferran fa un temps. La veritat és que m'ha semblat una persona excel·lent, un lluitador. Al final, molts cops el que ens ensenyen del futbol són les portades, són les copes, són les victòries. El futbol ha estat ple de derrotes, s'ha sabut reinventar, ha anat a jugar a Brasil, ha sigut capaç de baixar el fang de la segona B a Espanya per arribar a una altra copa primera, havent jugat en equips com l'Arsenal, el Barça, l'Atlético de Madrid, Real Societat, Atlético Paranense. És una manera de veure que tot és possible. Està guai aquesta història, tio. Fran Mèrida, un saludo. Ara tinc la meva tercera, que és una miqueta polèmica. Ara potser alguns d'aquí del camp em voldran matar. Samarreta de la Guineueta 2019-2020. Aquesta samarreta l'ensenyo per què? Perquè soc mig col·lega del director esportiu, que si m'està veient, el Kevin, un saludo. I aquesta samarreta, de fet, la vaig dissenyar jo. Vaig agafar i vaig dir-li al Kevin, escolta, la samarreta, si podia agafar i podia mirar de dissenyar-la, perquè jo soc dissenyador, però en plan amateuríssim. I bueno, li vaig dissenyar la samarreta, li vaig posar com els sponsors i tal. Òbviament, com que soc un passat del Twitter, li vaig posar un hashtag. O sigui, hi ha bif entre els dos clubs, però per mi són un club germà, però home, el que està més a prop del cor i més a prop de casa meva és la Monta, òbviament. Al final el futbol serveix per treure tensions i és important també tenir un rival, sempre que sigui sana la derrota. Un minutós. Qui rimina no passa cara ahora ni lo sé. Ojo. Parlant de refundació. Aquesta he de dir que jo crec que és la més preciosa que tens a la teva col·lecció. La samarreta del Parma del 2002, màniga llarga, Champion, que crec que ja no fan samarretes de futbol, Parmalat, empresa que ja no existeix. Parma, això no existeix. Parma Associazione Calcio, tampoc existeix. Res d'aquesta samarreta existeix. Amb el forat a darrere, típic del Chino Recoba, en un mercadet de Sabadell. Hi havia una parada d'un home marroquí que havia comprat com 5 o 6 botigues d'esport a Itàlia i les estava venent allà. La qüestió, em vaig comprar 15 a 5 euros cada una i són les que fem servir amb el meu equipet quan juguem amistosets de tant en quant. Posem les samarretes del Parma. M'estàs dient que vas comprar 15 com aquesta? 15 igual que aquesta a 5 euros cada una. Quan vaig veure que valien 5 euros li vaig dir, posa-me'n moltes perquè un dia potser me les tiro a la pop i em trec el sou d'un mes. Sí, quan feu amistosos sou els més luxosos de tot de Sabadell. Sí, pantalons per dintre, samarreta per dintre els pantalons, una mica l'Urriqui Puig. Jo per mi, del trec la número 2. És una altra polla, saps? Perquè amb el teu permís em trec la... Ara té per mi de tenir la polla. No em trec la polla. Canal Malaya, tio. No, és que no, que el vídeo l'hem de monetitzar, de quedar per menys de 18. No. Dale el número 2. Con el 2! La del centenari. És que és la meva de veritat. O sigui, crec que és... Després del número 1, que crec que després és la segona samarreta més bonica de la història del futbol, feta per Nike, diria que és la primera, no, la segona que va fer Nike, i ja era aquesta que és la més preciosa de la història del Barça. Com culer que soc, havia de tindre aquesta, sí o sí, i vaig veure-la per Wallapop a un paio de Tàrrega, la va posar a vendre per 25 euros, no tenia ni puta idea del que estava venent, no se l'havia posat mai. Perquè posi el silenci aquest com de... A on? Tu no la podries tenir, aquesta samarreta, no? Si tot... Havies nascut al 99? No, tio. Alerta, grill. Top 1. El número 1. Bueno, tens dos en el En tinc dues, la veritat és que no sabria per què decidir-me i al final n'he triat dues. Samarreta de la selecció nigeriana, any 2002, JJ Okocha. M'encanta el disseny aquest de Nike de l'època, però sobretot m'agrada el color aquest de verd així fluorescent de runner de 50 anys recent divorciat, amant de la quinoa, que ha conegut l'aguacate fa 3 setmanes. Sembla li falta la publicitat de Santivell, una cosa així. I per últim, per acabar, pam! Aquesta també és preciosa, tio. Sao Paulo Futbol Club, 1995. Les tires d'aquestes també. Les tires. Sempre m'ha semblat molt curiós aquest equip perquè sempre, inclús en l'actualitat, segueix duent l'escut al mig de... com el Malik.
Número també estampat directament imprès a la d'això. També una relíquia de Gualatroc. Vaig trobar un home, un senyor al Gualatroc, un senyor que era de l'Espanyol i era catalanoparlant. És l'únic que he conegut a la meva vida. Hi ha 3. Un d'ells és el de TV3, aquell, el Sergi Mas, no? El que va fer fotos de la sotana. No, tio, és que ens tallaran el canal de YouTube. Tu has vist la sotana algun cop? Us recomano la sotana. Això segurament anirà fora, però com no sé què detalla aquest paio de cada vídeo... Feu-vos patres, no com aquest. Joel, tio, Manel, tio, Pijet, que no me'n recordo el nom. Pijet! L'Andreu. Andreu Joanola, tio. Quinola. Andreu, tio. Prepara la VHS, amica, perquè amica. Número 1. O deixa'm que et faci jo el plano, poder, no? Faig jo el plano d'aquí. Alemanya, any 88-90. Amb aquesta van guanyar el Mundial d'Itàlia 90 també, sense cap discussió, la millor samarreta de futbol de la història. Tio, autèntica, pesa un colló, no té ni air merdes ni no sé què, aquesta és tela pura. Això és el que entrenava Cristiano per perdre quilos, no? En aquella època, que deia que entrenava amb samarretes. Es fotia criogenitzat i aquelles merdes. I aquesta trama que és com icònica del món del futbol, i la vaig pillar de tots els llocs a Florència, d'una tenda que és preciosa, que es diu Dolce Vita. Hi ha un lloc allà que està tot ple de samarretes retro de futbol. Ja t'ho dic, és com anar per les paradetes de Nadal. Hòstia. Escolta, portem samarretes de futbol, hem portat samarretes de futbol, estem a un camp de futbol, per què no estem jugant a futbol, tio? Tu, escolta. Anem-hi! Gerard Piqué, Gerard Piqué, Gerard Piqué, Gerard Piqué, Gerard Piqué. Bueno, com que som bàsicament el DJ Mario i el Rafa Skates de marca blanca, ara el que farem és un crossbar challenge improvisat. Ana Maria, no? Així anem. Llavors tu tens 4 intents i jo 3, no? Grava això. El Marc no li havia donat a gravar, quan ha fet el primer xut. Això vol dir que tindrà 4 intents de xut quan jo només en tindré 3. No us fieu mai d'un youtuber, no us fieu mai d'un centennial, crec que es diuen centennials, els que ja ens han superat els millennials. Aquests tios són molt joves i ens passen la mà per la cara. Passat, present, futur president, marxa en un pan de gel. Així xuta les faltes Carles Puyol. Quasi, quasi. Com crema la gespa! Home, que una puta gol! Aquesta és la bona, ja ho sé, també. Xani! Va, deixem-ho. Ui! Gerard Piqué, amb la bimba als peus, galifardeu, el tribunero se'n fa creus. Amics coneguts de la lladeu, la mà per la cara, el gust és meu. Pretigós! El Daniel, tio, que ha sigut tan amable d'ajudar-nos amb el vídeo. Ens ha vingut a ajudar, no us perdeu a YouTube, Gerard Piqué, Afrotrap català. Anhelo ser Pretigós.